Carreteres gelades i la serra de Tramuntana coberta de neu. Lluc ha registrat les mínimes amb el mercuri per davall dels 7 graus. L'alerta taronja es manté per mal temps i un dels perills més importants és a les carreteres. Avui de matí s'ha tallat el trànsit a la MA-10 entre el quilòmetre 4 i el mirador de Ses Barques, però a hores d'ara ja s'ha obert. La que segueix tancada és la carretera d'accés a l'ermita de Betlem, a Artà. A més, avui de matí hi havia plaques de gel a les carreteres d'Artà, Bunyola i Manacor, així com al Coll d'Orient i a la d'accés a Sa Calabra, a Escorca. La meteorologia adversa ha obligat a atendre fins a 314 incidents entre ahir i avui de matí, sobretot a pobles com Valldemós, Esporles, Marratxí i Palma. Les temperatures han caigut de valent i l'augment del consum tant de gas com de llum ha registrat rècords insòlits.